L'Ajuntament de Tona ha portat a terme el canvi de tot l'enllumenat del municipi l'any 2023. Això va suposar canviar més de 2.200 punts de llum de tot el poble a més de 230 fanals que estaven en mal estat i també tot l'enllumenat del camp de futbol i de la pista d'atletisme. Aquesta actuació s'ha fet pensant en una millor aportació lumínica dels fanals, evitant que la llum se'n vagi cap al cel i també en una millora del consum energètic, ja que la tecnologia LED té menys consum que els llums antics d'incandescència. Les dades recollides oficialment així ho demostren. Tots els inputs que ens arriben de tonencs i tonenques són molt positius. Hem de pensar que abans de les actuacions molts carrers, els nivells d'il·luminació estaven per sota dels desitjables. Estem parlant de que els luxos a carrer voltaven el 4,5, inclús inferior degut a l'arbrat. I després de les actuacions, és a dir, després d'aquest canvi massiu d'enllumenat a LED, hem situat el poble entre 7 i mig, 10 luxos a carrer, que això és un canvi molt important venint d'on veníem, i per tant ha millorat molt la percepció de seguretat de la ciutadania. També destacar que en alguns eixos vies principals s'ha millorat molt la il·luminació dels passos peatonals, s'ha fet un reforç i en aquest sentit també destacar que des del cos de policia s'ha posat en valor aquesta il·luminació i pensem que ha millorat moltíssim. L'empresa encarregada de canviar tot l'enllumenat de Tona és Benito Urban, que ha aportat solucions per disminuir la contaminació lumínica de la llum artificial, ha vetllat per la uniformitat de la il·luminació a tot el poble i també ha substituït els projectors d'alta potència a les pistes d'atletisme i al camp de futbol, per reduir-ne la despesa energètica i millorar la visibilitat dels esportistes, creant un ambient de llum uniforme i amb un to de color que afavoreix la pràctica esportiva. El principal repte tècnic que hem tingut aquí en l'equip tècnic de Benito ha estat el plantejament de tot un municipi globalitzat que ens obliga a conèixer les necessitats lumíniques que té cadascun dels carrers, les diferents tipologies que tenen i per tant ens ha requerit de fer tot un estudi detallat a cadascun d'ells per trobar l'adaptació de cada dels nostres productes a cadascun de les vies del municipi. Amb l'equip de projectes d'il·luminació de Benito, amb els diferents enginyers que tenim, doncs hem analitzat cadascun dels carrers, sabent la seva amplada, quants carrils té, si té aparcament, dimensions de les voreres, i el que fem és que les nostres lluminàries, tot i que siguin d'aspecte visual igual, a la seva part interior tenen uns elements que se'n diuen òptiques que permeten que la llum canviï, és a dir, que podem fer il·luminar un carrer estret, un carrer ample. D'aquesta manera assegurem que tota la llum que genera la nostra lluminària vagi al pla a il·luminar i evitem que la llum vagi fora d'aquests plans i també, sobretot, i el més important, és que evitem que la llum vagi cap al cel. Intentem minimitzar al màxim la llum artificial que generem per evitar la contaminació lumínica. Sempre és important estar al dia de les noves tecnologies i amb mirada de futur i estaríem parlant d'un estalvi anual d'uns 450.000 quilowatts-hora any, que això representa un estalvi d'un 62% i que a nivell econòmic estaríem al voltant d'uns 60.000 euros l'any estalviats, però en el cas de l'enllumenat públic de Tona, amb aquesta inversió de 1,5 milions d'euros totalment finançats per la Diputació de Barcelona, pensem l'equip de govern que hem posat al dia l'enllumenat i per tant no és una prioritat i pensem que amb la tecnologia que hem instal·lat, que és molt robusta, fiable i amb 10 anys de garantia no hauríem de fer inversions importants en l'enllumenat els darrers anys. Nosaltres hem realitzat simulacions lumíniques de més de 100 tipologies de carrers del municipi, conjuntament amb una enginyeria que va redactar el projecte, i d'aquesta manera verifiquem amb aquest càlcul que el nivell d'il·luminació plantejat és el que la normativa ens obliga i també els nivells que el municipi ha decidit en base a il·luminar i en carrers que necessiten més llum i carrers que necessiten menys en funció dels usos que s'hi desenvolupen. Per tant, pel municipi és un avantatge energètic molt important.